Bé, gràcies per deixar-me al final. Diuen que sempre que deixem al final és el millor. No sé si és la veritat o no. Intentaré fer-ho el millor possible. Vinga, gràcies per venir aquí. Agrair sobretot als joves que han organitzat l'activitat d'avui. Agrair també a la CGT de tota l'organització d'aquesta activitat. Fa uns dies ens van fer el documental de Correscales i en el mateix ens van veure com realment quan ens juntem fem pinya i fem goig realment tota la gent que té l'il·lusió per canviar les coses. Moltíssimes gràcies per fer avui un acte com el que esteu fent, perquè esteu reunint a tota la gent. Moltes d'elles ja els coneix, molta gent que hi ha aquí ha vingut a la nostra associació, ens ha ajudat en molts casos en el qual hem tingut algun desnonament, ha vingut allà a jutjats a fer les queixes. Moltíssimes gràcies. Hi ha gent aquí que també ha portat a gent que tenia algun problema amb el seu habitatge o amb el lloguer o amb la venda o han tingut algun problema amb el seu banc. Moltes gràcies per estar al nostre costat, moltes gràcies per aportar-nos a gent que tingués problemes. Tota aquesta gent que ha vingut a nosaltres ha solucionat els seus problemes. Tenim tant d'èxit que molta gent no es queda, una llàstima. Però tenim tant d'èxit perquè cada persona que es ve a Stop Desnonaments se s'hi porta un tros nostre, se s'hi porta la nostra alegria, la nostra il·lusió, se s'hi porta no solament una recomanació, se s'hi porta part nostra. I sense dubte us dic que tenim encara moltes ganes de que vingui molta gent a la nostra associació i poder ajudar-la. Si teniu un problema a l'habitatge, si teniu un problema amb el que és l'Ajuntament o que sigui una institució que no us ajuda a resoldre els vostres problemes, sisplau, agafeu una targeta que tenim aquí, som Stop Desnonaments. Si no us coneixeu, pregunteu al de costat, que segurament ens coneix i no hi haurà cap problema, estem al vostre costat. Hi ha molta gent que ens hi ve a veure, hi ha gent jove, hi ha gent gran, però tots tenen el mateix problema i té relació amb l'1 de maig. Tothom té problemes amb la seva feina i això és un problema que és radical a tots. També hi ha un altre problema que és comú a la gent que ve. Generalment venen dones. Venen dones que pateixen moltíssim el que els hi ve. I també tenen un problema molt comú a totes les persones que els hi ven. Tenen un problema de que es senten soles. I això doncs, amb nosaltres fem el primer i és dir-li que no estan soles, que amb nosaltres tiran endavant i arribarem fins on calgui perquè solucionen els seus problemes. És a dir, que us ho dic amb tranquil·litat, vingueu quan vulgueu, estem sempre en els reunions els dilluns a la tarda i ja ho dic, si no ens coneixeu, no hi ha cap problema en parlar amb mi o amb un company nostre de Stop Desnonaments que us ajudarem. Moltes gràcies a tots per haver organitzat el que heu fet avui. Encantat de veure tantes cares amigues i moltes gràcies. Me penso que ara els acomiadaments, esperem una miqueta que queda molt poquet per acabar l'acte. Gràcies per venir avui.